En les últimes setmanes, la tensió entre la plantilla de CaixaBank i la direcció ha anat creixent arran de les denúncies sindicals sobre pressió comercial, objectius desproporcionats i deteriorament del clima laboral. En aquest context, UGT, juntament amb la resta d'organitzacions que formen part del comitè d'empresa, han convocat avui una aturada parcial. En parlem amb Mònica Ginesta, que és la secretària d'organització d'UGT a CaixaBank. Senyora Ginesta, molt bon dia. Bon dia. Què és el que els ha dut a convocar aquesta aturada parcial avui? Doncs el clima absolutament de tensió que es viu a les oficines a dia d'avui, degut tant als objectius que són absolutament desproporcionats i fan que la plantilla estigui amb una tensió contínua, i la dotació que tenim que fa que fer aquesta tasca cada dia sigui més difícil perquè no tenim els mitjans suficients per poder-la realitzar com creiem que s'ha de fer. Des de quan venen tenint aquesta problemàtica? Aquesta problemàtica ja ve de lluny. El que passa que s'ha agreujat últimament d'una forma, diguéssim, molt exagerada, perquè els objectius han anat pujant amb el temps i la pressió a les oficines cada vegada és més gran. I quan això ho mantén sostingut al temps, arriba un moment del que estem parlant és de la salut de la plantilla de CaixaBank. I saben o tenen una explicació de a què respon aquest augment i aquest increment dels objectius i de la pressió sobre la plantilla dels treballadors? Sí, això respon a augmentar els beneficis d'una forma que ja veiem que no té límit, no? O sigui, quan aconseguim una cosa, volem més i l'ambició de la direcció en aquest cas és desmesurada. I, a més, això és el que diem, que no pot ser a costa de tot, aquesta ambició. Si veieu els resultats de l'entitat, cada vegada són rècord absolut, no? I això és a costa de la salut de la plantilla a dia d'avui. Posi'ns, no sé, alguns exemples d'aquesta pressió, d'aquesta situació en la qual hi viu cada dia la plantilla i situacions a les quals s'han d'enfrontar respecte a aquest increment dels objectius. En què s'ha notat i, sobretot, a quins perfils professionals de CaixaBank està afectant més? Afecta sobretot a la xarxa, però afecta molts perfils, perquè no només ja és un tema de pressió comercial, que és una part la que ens ocupa, sinó també és un tema de sobrecàrrega de feina. La sobrecàrrega de feina, anem traient persones i anem posant diferents feines que les anem engreixant en un punt que no és sostenible per la persona que les ha de fer, poder fer la seva feina d'una forma digna, que van al final de dia amb els resultats que ell vol i el servei al client que pensem que hem de donar. I aleshores és on col·lisiona el que el treballador pensa que ha de fer i el que l'empresa li està demanant que faci. Mònica Ginesta, secretària d'organització d'UGT a CaixaBank, gràcies per haver-nos parlat. Recordem, avui fan una aturada, per tant, seguirem veient què és el que diu a partir d'ara la direcció i si canvien o no les coses a CaixaBank. Moltíssimes gràcies per haver-nos atès. Molt bon dia. Gràcies a vosaltres. Adéu.